Escolta, ja ho sabies tu, això? Torna Joc en 10, un concurs al programa Tot Joc del Consorci per la Normalització Lingüística, on es promou el joc i la joguina en català. I Àlex, com es fa aquest concurs? Com s'hi participa? Participar-hi és molt senzill, simplement heu de seguir aquests passos. Número 1. Escolliu un joc de taula. Número 2. Estudieu-lo bé i apreneu com funciona cadascuna de les seves regles. Número 3. Graveu un vídeo de màxim 10 minuts i publicar-ho a YouTube amb dues etiquetes. Per una banda, Joc en 10 i per l'altra banda, Tot Joc. Així de senzill. El joc que escolliu per a aquest concurs ha de ser d'una de les empreses col·laboradores del Tot Joc i trobareu aquestes empreses i aquests jocs totes a les bases del concurs. Si voleu saber-ne tots els detalls, els podeu consultar aquí sota, a la pàgina web. Us recomano molt participar-hi perquè hi ha un bon grapat de premis. Entre tots hem d'aconseguir que YouTube estigui ple de videotutorials en català. Us hi espero!